¿Qué pasa, forocoches? ¿Qué pasa, forocoches? ¿Qué pasa? Aquesta és la gran pregunta que ens formulem cada divendres amb en Jair Domínguez. Què passa, Forocoches? Què passa en aquest fòrum de consultes, de preguntes, de respostes i una mica de tot, i que és molt influent en el que seria totes les xarxes? Moltíssimes coses estan passant, de veritat, però la que hem seleccionat aquesta setmana és... El títol ho diu tot, com sempre, Diu: voy a mandar una mierda por correo a los compradores de eBay que no pagan. És la venjança del que li han de pagar, no? Exacte. Vull dir, gent que compra i no paga, i això és un delicte. És un delicte, això per començar, i ell s'ha agafat la justícia per la seva mà. Ho explica més en el primer comentari, ell diu: pues eso, mañana tengo que hacer 3 envíos ordinarios, llevo 3 días sin cagar para la ocasión. Oi. O sigui, n'hi ha uns quants que li deuen calés, Uns quants acreedors, 3 tios no li han pagat i ell, bueno, doncs enviarà. El primer comentari és d'un senyor que diu: muy bien. Ja està. És que per què donar-li més voltes? No, és que li ha semblat perfecte i ha hagut d'entrar i escriure-ho, Muy bien. Muy bien hecho, Bueno, aleshores comencen els dubtes. Per exemple, algú que entra i diu: ¿y si te la devuelven al remitente? ¿Irá sellada herméticamente? Ostres. Clar. Un altre senyor entra i diu: no tienes cojones. Posat en majúscules i negreta, Ja. Per si de cas. Un altre senyor diu: lo veo cojonudo, nada refuerza tanto los lazos de amistad como un buen zurullo. Però escolta'm una cosa, no ha explicat com ho farà. No, ell ho ha dit. Jo porto 3 dies reservant-me per un gran moment, però no sabem després com ho distribuirà això, com ho manipularà. No, clar, no se sap. Per això la gent comença a demanar gairebé tots el 90% dels missatges és pon fotos. No es que me interese ver tu mierda, però pon fotos, i clar, com lo haràs i tal. Llavors entra i dona més explicacions. Per exemple, llevo una semana vendiendo por eBay y la mayoría de gente es retrasada. El envío lo haré con nombre inventado y sellado herméticamente. Molt bé. Llavors ja està. Llavors la gent es queda més tranquil·la. Entra un senyor i diu: si es verdad, te votaré en las próximas elecciones. El tio es troba amb problemes a mitja setmana. Atenció, un missatge d'ell, del que posteja el primer missatge, diu: me he visto obligado a cagar en el trabajo y no he podido meterlo en el paquete. Si no pot aguantar més, tants dies que d'això, diu, avui quan arribi a casa ja ha arribat 8. Hi havia molta tensió, la gent li està donant molt de suport. Gent que entra a donar idees, Mireu. Pon una mierda con un muelle que la haga saltar cuando abran el paquete. Sí. Un mecanisme de rellotgeria... Terrible. Això crec que compta com a biotecnologia, Jo crec que sí, Combinar un mecanisme amb una cosa biològica. La CIA està al darrere de tot això. El tio entra ja a compartir més, a respondre algunes preguntes, diu: no, que los tuppers me cuestan dinero. Tengo pensado meterlo en una caja de cartón y bien sellado con cinta americana. Perfecte, No pateixis per res. Clar. Ell mateix torna a entrar després, donant més detalls del conte, i diu: ha habido una segunda cagada, pero tamaño insuficiente. Per favor. Estic començant a marejar. Sí, tranquil, que això acaba aviat, ja. I la gent comença no a marejar-se, però a enfadar-se molt. Ja entra un tio i diu: ¿y las fotos, Mindungui? Me estoy poniendo nervioso. Quin morbo que està generant aquest senyor que vol enviar caca a les persones que no li paguen a les compres d'eBay, Clar, quan portava ja 24 hores sense dir res, entra un tio i diu: si no pones fotos, el mierda eres tú. Envíate por correo. Por favor, mándalo. Ja cap al final, quan hi ha moltes idees, molta indignació, la gent està a punt de donar per mort al fòrum, entra un tio i diu: te doy una idea. Lo que puedes hacer es poner por expand en bolitas encima del truño. Como es típico, ir apartando con la mano el corcho para ver lo que lleva. Bravo. Que és molt bona idea, molt bona idea. Quanta maldat, No, la maldat és terrible, però sabeu que tot ha acabat feliçment per primera vegada a la història d'aquesta secció? Sí. Quina alegria. El propi autor del primer missatge entra i diu: siento comunicaros que los morosos eran foreros de forocoches porque han pagado todos y cada uno de ellos por arte de magia.
Això sí que és autogestió i solucionar els problemes dins d'una comunitat tan gran, influent, important com els Forocotxes, per on en Jair Domínguez ens hi passeja cada divendres. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Què passa, Forocotxes? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Què passa?